especialment contents tots els moments que estem vivint. Sí, estem contents perquè podem dir que estem en festes. És ben cert que són unes festes diferents a les que estem acostumats a viure. No podem fer quedades amb els amics, ni anar a brenar els bous, ni els cavallitos. Però tenim el més important, tenim la família, alguns ben a prop. I tenim forces, moltes forces, per a sortir endavant. Però sobretot tenim tot el poble d'Alcanar, ple de superherois i heroïnes. Sí, vosaltres petits i petites, heu mostrat una gran fortalesa davant de tota aquesta situació per la que estem passant. I això és motiu d'una gran alegria. Ja queda molt poquet, per a tornar-nos a veure, per a jugar, cantar, ballar, per a abraçar-nos, i tenim tantes coses preparades per a tots vosaltres. Però mentrestant, hem de seguir totes les indicacions. I és per això que l'Ajuntament d'Alcanar ha preparat aquestes Pirtufestes de maig, per a que tothom, des de casa, puguem gaudir d'unes bones estones i sentir-nos més a prop uns dels altres. Tot l'equip de Lúdic Fest, des d'aquí, aprofitem i volem agrair a l'Ajuntament per haver pensat en nosaltres per a la realització d'aquesta programació. Nosaltres avui vos hem preparat una sessió en la que podeu participar tant petits com grans, perquè està organitzada en les diferents edats evolutives, de manera que tots i totes podeu participar-hi. Però, ai, quin cap! És que estava tan emocionada que me fico a xerrar. No he dit encara el que farem, no? Ai, ja no sé el que he de dir. Mireu, la sessió d'avui porta per títol Percussió corporal. Mireu, us explico. Hem partit l'activitat en dues parts. Primer farem una manualitat d'un instrument que serà molt fàcil i molt divertit, i després la posarem en pràctica amb percussió corporal. Què vos sembla? Sí, estem preparats! Ja veureu com és molt fàcil i ens ho passarem pipa! Preparats, lúdic amics? Intro a les indicacions! Hola, lúdic amics! Per a la primera activitat d'avui necessitarem un full, que pot ser de color blanc, com aquest. O, si vos agrada més, també pot ser de qualsevol color, el que més vos agrade, però ja van que un. I també necessitem colors per a pintar. Si ja ho tenim tot, comencem a explicar l'activitat. Anem a crear el nostre full musical. I vosaltres pensareu, un full musical? Sí, heu fet alguna vegada música amb un full? Mireu com sona. Puc agarrar-lo així i fer com unes onetes del mar i sonarà suau. Mireu, escoltem. Hala! Però també puc fer així. I també puc fer que soni molt fort si l'agarro des d'aquí i vaig a percutir-lo de la següent manera. Mireu. Hala, com sona! Però, per a que sigui realment un full musical, hauríem de dibuixar alguna cosa relacionada amb la música. Què podríem dibuixar? Ja ho sé! Què vos sembla si dibuixem una clau de sol? Que és superxula! Mireu, per als que encara no coneixeu la clau de sol, vaig a presentar-vos-la. Clau de sol, què està per ahí? Ja ve. Aquí està! Hola! Mireu la clau de sol, que bonica que és! Anem a dir-li hola! Saludem.
Hola, clau de sol, hola! Uau! Alguna vegada heu dibuixat una clau de sol? Avui anem a aprendre com dibuixar-la per a després fer-la al nostre full. Anem a agarrar un ditet màgic, traiem ditets màgics i ara seguirem el cos de la nostra amiga la clau de sol amb una poesia que diu així. La clau de sol és un caragol que puja fins al cel i baixa amb ascensor. Molt bé! Repetim? Vinga, una vegada més. Dit màgic preparat. Jo aquí ja tinc el meu. Vosaltres des de casa també, Vinga, som-hi. La clau de sol és un caragol que puja fins al cel i baixa amb ascensor. Molt bé, Ludicamics, superbé. Doncs ara crec que ja estem preparats per a fer la nostra clau de sol al full musical. Jo vaig a pegar-li la volta a la clau de sol, li diem adeu, adeu. I aquí vaig aprofitar i vaig a ficar el meu full per a que ho vegeu bé. Jo penso que agarraré el de color blau perquè és el meu color preferit. Vaig a ficar-lo aquí. I ara, Ludicamics, toca agarrar els colors per a dibuixar la nostra clau de sol. A veure, jo vaig agarrar el negre perquè així ho veureu molt bé des de casa, però vosaltres podeu agarrar el color que més vos agrada. A veure, i ajudeu-me, Vale, diem la poesia. Preparem color a la mà. Estem preparats? Sí? Vinga. Fico aquí el color i comencem a dir la clau de sol i comencem amb el caragol. És un caragol. I anem a pujar. Que puja fins al cel, fins al cel, fins al cel. I baixa amb ascensor. Hola! Mireu quina clau de sol més gran! Vaig a repassar-la i tornem a dir-lo, val? A veure, la clau de sol i la dibuixem. És un caragol. I ara pugem. Que puja fins al cel, amunt, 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 i baixa amb ascensor fins a baix del tot. Uau, mireu! Com us ha eixit? Està xula, I ara, que ja la tenim dibuixada, jo penso que per a que siga superpersonalitzat el nostre full musical, podem ficar cadascú el nostre nom o dibuixar algo que mos agrade. Dibuixem? Vinga, jo vaig a ficar una cançoneta i mentre vosaltres a pintar i dibuixar el vostre full musical. Jo també vaig a dibuixar, Vaig a ficar la cançó. Preparats, colors, música i... Bé, Ludicamics, com vos ha quedat aquest full musical? Jo ja tinc acabat el meu. Mireu com m'ha quedat. Està la meua clau de sol i com que se diu clau de sol, jo he dibuixat un sol solet i he ficat aquí el meu nom per a que tothom sàpiga que este és el meu full musical. I ara, si ja tenim tots el full musical preparat, podem fer una cançó en la que en algun moment farem servir el nostre full per a percutir i acompanyar la cançó. Ara anem a alçar-nos
jo me'n vaig cap a ballar també, per a tindre molt de puesto per a ballar i escoltar aquesta cançó. Som-hi! Vinga, amics, i ara sí que sí, ha arribat l'hora de fer música, així és que anem a agarrar el nostre full musical i primer de tot anem a comprovar si està ben afinat. A veure... Uau, perfecte! Doncs anem a ficar-lo a un puesto que el tingueu propet. Jo me'l deixo aquí preparat i ara orelles ben obertes i anem a ballar aquesta cançó que fa així. I ballem! L'hora de fer música, ho passarem bé. L'hora de fer música, tothom ben atent. Música! Escolteu! Sabeu quin és aquest instrument? El piano! L'hora de fer música, ho passarem bé. L'hora de fer música, tothom ben atent. Full musical! Escolteu, escolteu! El violí, molt bé! L'hora de fer música, ho passarem bé. L'hora de fer música, tothom ben atent. Full musical! Ei! Molt bé, lúdic amics! Ho heu fet superbé! I ara me'n vaig explicar una altra activitat! Adeu! Per a la nostra manualitat necessitem una botella de plàstic i el seu tap, clips de colors, arròs, pedres, qualsevol cosa que al ficar dins de la botella faci soroll, el cartró d'un rotllo de paper higiènic, cinta adhesiva i tisores. Nosaltres farem servir pistola de silicona, però si no compteu amb l'ajuda d'un adult, heu de gastar pegament no tòxic per a manualitats infantils. Recordeu sempre utilitzar materials que estiguen homologats i aptes per a la vostra edat. Algun retall de goma eva i un full de color, regle, llapis, colors de fusta i gomets de diferents colors i formes. Si ho tenim tot, podem començar a fabricar la nostra maraca! Agafem la botella de plàstic i li llevem el tap. La omplim amb els clips de colors. Nosaltres hem optat per aquesta opció per a que el resultat sigui molt vistós. Però si no teniu clips, podeu ficar pedres, arròs o qualsevol cosa que al ficar dins de la botella faci soroll. Ara agafem el rotllo de paper higiènic i li fem un tall per aquí. D'aquesta manera ens quedarà un rectangle, com aquest. El tornem a enrotllar, però fent-lo més finet, per a que ens càpiga en el coll de la botella.
el fixem amb l'ajuda de la cinta adhesiva. És important que vos assegureu de que el deixeu ben fixe, doncs això serà el mànec de la nostra maraca. Però encara no està acabat. Anem a forrar-lo amb un retall de goma eva i gastarem el tap de la botella per a tapar el cul de la nostra maraca. En aquest moment és quan fem servir la pistola de silicona. Però vosaltres ja sabeu, demaneu ajuda a un adult o feu servir un pegament no tòxic que estiga homologat per a la vostra edat. Apeguem el tap . Perfecte. Ara agafem un full de color i amb l'ajuda d'un regle i un llapis fem una línia del mateix grossor que el regle i retallem per la línia. És hora d'agafar els colors de fusta i decorar el nostre cartell. Podeu ficar el vostre nom o dibuixar el que més vos agrade. I listo! Ara, amb uns trossets de cinta adhesiva, la peguem a la botella. I per acabar la nostra maraca, només ens queda decorar amb gomets de diferents formes i colors. Bé, lúdic amics, i aquest és el resultat de la nostra maraca. Escoltem com sona. Hola! Mireu, per aquí tinc una. Aquesta és una maraca de veritat. Mireu, és de fusta i sona així. Però la nostra fa molt més soroll, mireu! Jo no sé quina de les dues m'agrada més, però avui, per supost, utilitzarem la que hem fabricat nosaltres. Deixo aquesta per aquí i la maraca l'anem a deixar propet nostre perquè la necessitarem per acompanyar la cançó d'avui. Però ja sabeu que aquesta sessió és de percussió
I no sé si ho sabeu, però he de dir-vos que tots i totes teniu a casa vostra el millor instrument de percussió que n'hi ha en el món mundial. Sabeu quin és? No? El nostre cos. El nostre cos és un instrument de percussió ideal. Així és que avui vos ensenyaré a fer diferents ritmes amb el nostre cos que després introduirem tots en una cançó en la que, a més, tocarem amb la maraca. Esteu preparats i preparades? Doncs ens concentrem perquè vaig explicar el primer ritme. El primer ritme fa així. 1, 1, 1, 1. Ara ho torno a fer i vosaltres des de casa repetiu amb mi. 1, 2, 3 i 1, 1, 1, 1. Repetim. 1, 1, 1, 1. Perfecte. Aquest ritme l'hem de repetir 4 vegades seguides. Preparats? 1, 2, 3 i 1, 1, 1, 1. Segona. 1, 1, 1. Tercera vegada. 1, 1, 1, 1. I la quarta. 1, 1, 1, 1. Perfecte. Ara anem a pel segon ritme. El segon ritme té dues parts. La primera, mos hem de pegar 4 colps a les cames fent dreta-esquerra, dreta-esquerra. Així. 1, 2, 3, 4 colps. I la segona part farem ti-ti-ta, ti-ti-ta. Si ho juntem tot, faria 1, 2, 3, 4, ti-ti-ta, ti-ti-ta. I això ho haurem de fer 4 vegades. Esteu preparats i preparades? Amb mi. Repetim. 1, 2, 3 i 1, 2, 3, 4. Ti-ti-ta, ti-ti-ta. 1, 2, 3, 4. Ti-ti-ta, i tercera. 1, 2, 3, 4. Ti-ti-ta. I la quarta. 1, 2, 3, 4. Ti-ti-ta, ti-ti-ta. Molt bé. Ho tenim clar? Passem al tercer ritme. El tercer ritme és molt xulo i fa així. Mos hem de girar una mica i farem 4 colps a les cames, però aquesta vegada ho farem en les dues mans alhora. Així. 1, 2, 3, 4. I després farem una rodona de palmes així. I quan vingui aquí, ho farem des d'este costat cap a l'altre, de tal manera que ho farem en total 4 vegades, com la resta de ritmes. Anem a provar-lo? Sí, preparats? 1, 2, 3 i 1, 2, 3, 4. Segona. 1, 2, 3, 4. Tercera. 1, 2, 3, 4. I quarta. 1, 2, 3, 4. Perfecte! Anem a pel següent ritme. Aquest serà l'últim ritme que farem amb el nostre cos. I fa així. 1, 2, 3. I a la quarta pegarem un crit. Ho provem? 1, 2, 3 i 1, 2, 3. Fantàstic! I això ho hem de repetir quantes vegades? 4, molt bé. Preparats i preparades? I anem. 1, 2, 3 i 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Genial! Ja tenim tots els ritmes explicats. Anem a repassar-los. Recordem, el primer ritme fa així. I es fa 4 vegades. Aquest ritme només el farem al principi de la cançó. És el que en música diem
intro. El segon ritme, que era aquest, que es fa 4 vegades. Tercer ritme de costat. També 4 vegades, cada vegada canviant de costat. I l'últim ritme, que era els dels peus i el crit. Quan hem repetit 4 vegades aquest últim ritme, és l'hora d'agarrar la maraca i fer-la sonar mentre balleu. Ràpidament la tornarem al puesto perquè haurem de repetir el ritme número 2 i el número 3, 4 vegades cadascun. El 2 recordem que era aquest, 4 vegades, i el número 3 que era el de costat. 4 vegades també. I ara sí que sí, el final de la cançó. Agarrarem de nou la maraca per a fer-la sonar i, a més, li ficarem una pose final de cançó. I ara sí que sí, si estem preparats, anem amb aquesta cançó de percussió corporal. Aquesta cançó de percussió corporal amb maraca pròpia. Molt bé, lúdic amics. I ara me'n vaig explicar l'última activitat. Adeu! Per a la següent manualitat necessitarem 2 gots de plàstic dur, 2 cartolines de colors, una per a cada got, regle, llapis, tisores i cinta adhesiva, retalls de goma eva i troqueladores per a goma eva, adorns varis, com poden ser pompons, perles o qualsevol cosa que vos agrade. Farem servir la pistola de silicona i recordem, com sempre, que si no compteu amb l'ajuda d'un adult, heu de fer servir pegament no tòxic per a manualitats infantils. És molt important que sempre gasteu materials homologats per a la vostra edat. Si ho tenim tot, comencem a fabricar els nostres gots! Preparem els 2 gots i anem a elegir 2 cartolines de colors, una per a cada got.
Amb el regle anem a medir quant fan de alt els nostres gots. Amb el llapis marquem a la cartolina. I retallem per la línia. Això ho farem en les dues cartolines. I repetirem aquest pas dues vegades. En total haureu de tenir 4 retalls de cartolina. A l'hora de forrar el got, veureu com ens queda una part sense forrar, que després taparem amb el segon retall de cartolina. La cartolina la pegarem amb uns trossets de cinta adhesiva. Fem el mateix amb el segon got. I una vegada ja tenim els dos gots forrats, comencem a decorar. Nosaltres farem servir aquestes truqueladores per a goma eva, de diferents formes, i apegarem amb la pistola de silicona. Aquesta és la part creativa, així és que cadascun pot decorar els seus gots com més li agrade. Una vegada tenim totes les formes, anem a pegar amb la pistola de silicona. I tornem a recordar, heu de demanar l'ajuda d'un adult, o bé utilitzar un pegament no tòxic que estiga homologat per a manualitats infantils. Nosaltres també hem utilitzat alguns pompons de colors. I, per supost, perles. I ja els tenim acabats! Bé, lúdic amics,
ja estem aquí de nou. Jo ja tinc preparats els meus gots musicals i vosaltres també s'heu de ficar així, perquè necessiteu tindre els gots prop dels braços, però també farem alguna de percussió amb les cames i les mans, d'acord? Esteu ja? Vale. Vaig a començar a explicar el primer ritme. Per al primer ritme necessitem les mans als gots i farem un moviment així cap endavant i canvi de mà. Cap endavant i els deixo. Val? És així, mira. Davant i els deixo. Torno a repetir. 1, 2, 3 i amb mi. Davant i deixo. Molt bé. Una vegada deixo els gots al puesto, vaig a fer uns colps a les cames. N'en faré 3. 1, 2, 3. Sí? Repeteixo. Des dels gots, les cames, a veure si ho tenim tot clar. Vale? Preparats? 1, 2, 3 i fa davant, deixo. 1, 2, 3. Molt bé. Hem fet 1, 2, 3 i en el que seria el quart temps tornaríem a agarrar els gots per a tornar a començar. Val? Això ho hem de repetir 4 vegades seguides. Anem a intentar-ho. Preparats? 1, 2, 3 i davant, deixo. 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 1, 2, 3. Molt bé. Anem a fer el segon ritme, en el qual jugarem amb els culets dels gots. De tal manera, començarem per aquest i faig pico, cul en cul, pico, cul en terra. Pico, cul en cul, deixo al puesto. I en l'altra mà el mateix. Pico, pico en terra. Sí, això se fa 4 vegades seguides. Anem a intentar-ho. Agarreu els gots i prepareu-se. 1, 2, 3 i pico, pico, pico. Segona vegada. Tercera. I l'última. Molt bé. Ara anem a explicar el tercer ritme. El tercer ritme, al principi, us semblarà molt difícil, però ja veureu com és molt xulo i de seguida l'agarrareu. Anem a picar amb les mans a les cames, així. I després, així. Sí, mireu. Molt bé, ho intentem altra vegada. 3 i... Molt bé. Una vegada he fet això, vaig agarrar els dos gots a la vegada i xoco. Xoco cul, xoco, deixo en terra. Torno a repetir. Agarro. I només em queda fer això. Si ho fem tot, sonaria així. Agarro, xoco, xoco. Molt bé. I això se fa també 4 vegades. Anem a intentar veure si mos surt les 4 vegades seguides. Vinga, prepareu-se. Manetes. 1, 2, 3 i... Segona. Tercera. I quarta. Molt bé. Doncs aquests 3 ritmes diferents són els que anirem repetint al llarg de la cançó que anem a aprendre avui.
És una cançó que jo penso que us agradarà, perquè està últimament molt de moda. Així és que vaig a ficar la música i seguirem el ritme amb els gots i el nostre cos. Preparats? Comencem! Comencem amb el ritme número 1. Gots preparats. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more Canviem time. el ritme 2. I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna try. And now I beg to see you dance just one more time. Ritme número 3. Say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, And when you're done, I'll make you do it all again. 1. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. 2. I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. Número 3. Say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, And when you're done, I'll make you do it all again. Continua en el 3. Dance for me, dance for me, dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, And when you're done, I'll make you do it all I ara farem el número 2. Acabarem amb el 3. I Dance for me, dance for me, dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, And when you're done, I'll make you do it all again. seguim. Say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, And when you're done, I'll make you do it all again. Uau, Ludicamics, però que bé ho heu fet! Esteu fets uns artistes. Nosaltres esperem que hagueu passat una bona estona i ens tornem a veure demà amb una gran festa que vos tenim preparada. Molts besets i abraçades, Ludicamics! I ens veiem demà! Adeu!